A les 12 del migdia ha arrencat una nova temporada a Port Aventura i a les 12 i pocs minuts ja s'ha estrenat l'Encor, la nova atracció d'aquesta temporada amb la qual prometien que el públic quedaria xop. I Dolça Tello, anem a Port Aventura, s'han complert aquestes previsions? Doncs sí, perquè aquesta atracció està pensada perquè tothom quedi ben remullat, tant els que estan dins l'atracció, perquè entre ells generen una batalla d'aigua, com els que estan aquí fora. I ara mateix no ho podeu veure perquè no ve cap barca, però mentre ens estàvem esperant us podem dir que ens han deixat ben remullats. Hi ha unes pistoles també perquè la gent que està aquí fora mulli els de dins. Encor avui inaugura la nova temporada, que és la que fa número 19, i aquesta atracció és un recorregut d'uns 300 metres, apte per a tots els públics. Avui ha començat, com us dèiem, la temporada número 19 i des de la direcció del parc s'han pres com a objectiu arribar als 5 milions de visitants. Fa 4 anys que s'inverteix en grans projectes com Shambhala o aquest mateix Encor i enguany s'hi afegeix l'acord amb el Cirque du Soleil, que instal·larà una carpa amb l'espectacle Cuza durant els mesos de juliol i agost. Però a més, Port Aventura ja té la mirada posada en el 2016, quan s'inaugurarà el Parc Ferrari. Tots aquests atractius i l'entorn de platja fa que actualment el parc sigui el segon atractiu parc després d'Euro Disney a Europa. Avui, però, amb un bon sol, era el dia per conèixer més detalls de la nova atracció, Encor, el Regne Perdut. No només mullar els xinos de cartó pedra que han posat per allà, sinó a vosaltres. La gent que passa pels passillos, no? I a les altres barques. Ens hem divertit, no? Sí. Ai que sí, que ens hem divertit mogollon. Els que estan al costat et donen quasi sempre a tu, els del mig també els hi donen, però no tant. I tota l'estona ens estaven tirant aigua, m'estava mullant i jo amb la caputxa per aquí. I sí, has de fer molta força, però això va bé. I hi ha un moment que et dona un xorro d'aigua i a mi a la cara m'ha posat plena d'aigua. I sortir ben remullat és l'objectiu de la nova atracció de Port Aventura, Encor, Aventura al Regne Perdut, inspirada en el temple de Cambodja. El parc l'estrena avui, amb la nova temporada. Els visitants pugen dalt d'unes barques equipades amb mànegues per remullar els contrincants de les altres embarcacions i també la gent que s'ho mira. Port Aventura espera rebre aquest any 5 milions de visitants perquè a la nova atracció s'hi suma també que durant juliol i agost el Cirque du Soleil instal·larà la seva carpa al parc amb l'espectacle Cuza.